Amb Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics, televisors, neveres, microones. Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. El Club Patir Aldea està davant d'un dels grans reptes de la temporada, la seva participació en el Mundial d'Argentina. La propera setmana competiran als World Skate Games de Buenos Aires. Manuel Villarroya, director tècnic i entrenador de l'entitat, parla de les aspiracions del Xou Petit. Nosaltres hem fet un nou programa, hem maquillat tot el programa, hem canviat vestuari, hem canviat principi, hem canviat final, hem canviat la música del final, pues per a donar-li un plus d'això, no? De que al final t'arriba. La reacció del dissabte del públic pues va ser positiva, inclús hi havia algun jutge que sé que fa castirà, pot ser jutjant com a jutge espanyol al Campionat del Món, i el feedback que em va donar va ser molt positiu. Llavors, bueno, doncs no sé, intentar estar doncs, entre els tres primers del podi com cada any. Com cada any ho intentem, no com cada any ho aconseguim. També seran presents a la cita mundialista d'Argentina Andrea Silva i Enoc Vizcarro, com explica Manel. Quan Andrea Silva, ara que surt aquí a pantalla, ella és la subcampiona del món actual i és una patinadora molt forta mentalment, però la van operar fa 4 setmanes. I d'urgència del peu esquerre, i arribem pues, amb pinces. Llavors no ens han posat al cap de pues, revalidar este subcampionat del món de l'any passat, ni el subcampionat dels World Games d'enguany, sinó pues, bueno, arribar el millor possible i poder-lo fer. I després tenim Anouk, que també ara la tenim aquí, que és la seva primera participació en un campionat del món, no sé com reaccionarà. Anouk és una patinadora que a l'hora de competir sap competir bastant bé. Entrenant és més difícil d'entrenar a nivell mental, però després a l'hora de la competició és una tia que sap lluitar i sap treure taules. Llavors, bueno, doncs, no sé, en principi doncs, en ella doncs, a veure que com se planteja. Podria estar dins del top 5 del campionat del món, inclús dins del podi, però no ho té fàcil. Finalment, també cal destacar la presència de Pau García, que no és component del Club Aldea, però entrena amb Manel Villarroya. Pau García, doncs, la idea és que torni a validar el seu títol de campió del món. El Club Patir Aldea té moltes esperances depositades en aquest Mundial.